A l'hospital, qualsevol dia pot ser un mal dia. Però si ets un pulsera vermella... Pulseres amunt! Sempre tens una mà amiga que t'ajuda a tirar endavant. Sobretot la del lleó, el nostre líder. Respira fons! Va, tio! Tot en el que no passarà res. A més, què passaria el nostre grup sense el segon líder? Sempre està de tan bon humor. Sí, el lleó és el lleó. El lleó era el lleó. Però fins i tot ell tenia un punt dèbil. La quimio és una merda, però... Quantes quimios t'han fet? Tres tandes. Quan em portis més de 10, ja em podràs parlar sobre la quimio. Hòstia, ara som un grup. I marxar a un altre dels edificis de l'hospital, doncs, no m'agrada gens. Per una puta vegada que estic bé, que em sento bé... Si no ho fas, saps que moriràs, no? Ja ho sé. I no et fa por? Ja tinc molts amics que s'han mort. Alguna cosa més? Els pulseres volíem ajudar el nostre líder. I se'm va acudir que podíem pintar la sala de quimio perquè el lloc s'hi sentís com a casa. Bona idea, Roc. No servirà de res, Roc. No m'afectarà. Quan et fan la quimio, en 2 minuts passes de trobar-te superbé a trobar-te fatal. I el càncer no em sembla un enemic. Però aquesta merda que em cura sí que m'ho sembla. Podem venir cada dia un de nosaltres per estar amb tu. Sí, quedar-nos amb tu mentre se't fan la quimio. Ho faríeu? Si vols, vinc jo amb tu demà. Alguna idea de què pintem? Sí, jo en tinc una. Ja t'acompanyo jo. Si vols, ja hi vaig jo. No, demà em toca a mi. Jo segur que no. Crec que em deixaran sortir el cap de setmana fora. Com a màxim et deixaran marxar un dia, eh? Com que un dia? De què? Com es nota que ets nou, tio. A més, què cony esperes trobar-te fora? Doncs... vida. Vida? Vida? Vida. Volia dir... Quin imbècil ets, tio. Aquella nit no sabíem què ens esperaria l'endemà, però jo notava que hi havia alguna cosa en l'ambient que ens indicava que seria un dia molt dur per tots els pulseres, fins i tot per mi. És meu desert, sempre és meu desert. Una arteriografia és un procediment senzill. I què esperen trobar? Encara no ho sabem, Ignasi. Pensem que pot estar relacionat amb l'aorta. Però què és l'aorta? L'aorta és una vena del cor. Primer ventricle, ara l'aorta. Què passa, que vas provant com si fos la loteria, això? Ignasi, deixa parlar el metge. A veure, Ignasi, creiem que és l'aorta, però fins que no ho veiem, no ho sabrem. I quan ho faran? Encara no ho sabem. Llavors puc marxar el cap de setmana fora? Anar-te'n el cap de setmana, no. Vull que siguis aquí. Si vols, pots marxar fins aquest vespre. Puto lleó. Sempre té raó. Només unes hores. Sembla que l'hagi demanat anar a la lluna. Quina merda. Vaig a veure si em donen unes hores més. Pots fer la maleta, no? Ja li passarà. No ha tingut mai gaire bon caràcter. Aquí els canvio una mica. El Roc també està diferent. T'ho he dit de veritat.
A dies el noto més neguitós, a dies més feliç. Depèn. Jo de vegades no sé com comunicar-me amb l'Ignasi. Ni jo sabia com parlar amb el Roc. Saps, el seu pare no ho porta gens bé que estigui ingressat. Es passa el dia treballant en lloc de venir-lo a veure. O sigui que sempre s'està amb mi. No sé, ell m'estima, jo ho sé, però... no sóc la seva mare. A casa tot això era difícil, però... a l'hospital de vegades es fa insuportable. Ja ho sé. El meu marit em va deixar per això. No ho sabia. No, tranquil·la, ell s'ho perd. T'ho dic de veritat, eh? Ell s'ho perd. Aquí els dos estem creixent. La gent es pensa que només es creix a fora. Però aquí es creix molt més i més ràpid. I tot això el seu pare s'ho està perdent. Venia a rentar el Roc. Si et sembla, ja el rento jo. Et sap greu? T'ajudo. Ja l'ajudo jo. Gràcies. Crec que sóc el nen que va més net de tot l'hospital. I això és perquè a la meva mare li encanta netejar-me. Sé que ella necessita fer alguna cosa per mi. Saber què fer és important a l'hospital. Com acompanyar un amic quan més ho necessita. Segur que no vols marxar? En tenim per gairebé 8 hores, ja serà un avorriment. No ho crec. A més, he portat de tot. Cartes, parxís, llibres i fins i tot la DS. Hòstia, em pensava que agafaries torn més endavant per acompanyar-me. Vull saber què és això de la quimio. No t'agradarà, eh? No li agrada a ningú. Som-hi, de bo. Quines venes més dolentes tens, Lleó. Sí, s'amaguen perquè saben el que els espera. No són dolentes, són llestes. No diguis això, si gairebé sempre te les trobem a la primera. Un cop van necessitar 23 intents per aturar-me la veu. Explica-ho bé, Lleó. Era una noia que començava i era el seu primer dia com a infermera. Va ser tu? Estava començant, ja t'ho he dit. Jo pensava que si em punxava un cop més, li donava un joc de coberts de plata, en sèrio. Estava segur que hi havia premi, perquè si no hi havia algú que no tenia sentit en aquella orgia de dolor. Apa! A la primera. Estàs bé, Lleó? Ho estava fins fa un segon. T'ajudo, avi. Sí, sí, sí. Gràcies, Toni. Què... què hi diu, aquí? És una citació pel jutjat. Que encara és allò de la moto? Sí. T'hi has de presentar el dilluns. Oh! Que pesats que són. No llencis mai una citació. És la primera lliçó que et dono. Sóc advocat, per si necessita ajuda. Mira, Toni, et presento l'Òscar. Per fi tens company d'habitació, eh? Que guai. Jo em sentia una mica estrany sent l'únic sense company d'habitació. Encara que sembla que tingui la cara menys partida. M'hagués agradat més un company amb la cara sencera. Què t'ha passat, nano?
Has caigut per les escales, oi, Òscar? T'estan preguntant, Òscar. Respon. Sí, he caigut per les escales. Va, no et preocupis. Només t'han de fer unes proves rutinàries. Si estàs bé, cap a casa. Em pot acompanyar per firmar els papers de les proves? Esclar. No molestis el teu company d'habitació, eh? De veritat, has caigut per les escales? Sí. No t'ha donat una pallissa al teu pare? Toni! No. Aquestes coses no es pregunten, eh? Però és que, avi, sembla que li hagi donat una pallissa, no? Ja t'he dit que no, oi? Doncs ja està. I des de quin pis vas caure? Què? Si vas caure per les escales, des de quin pis vas caure? No me'n recordo. Voleu ajuda amb la citació? M'encanta ajudar. Al carrer la gent camina sense pensar que hi ha persones que estan malaltes. A fora, tot va més de pressa. Tot sembla més important. Quan surts, tot això t'acaba col·lapsant. On vas? Em deixen sortir al carrer, m'ha dedicat fins al cul. I què faràs de fora? No sé. Ens portaràs regals i menjar? No, és clar que no. No tindré temps. He de veure els meus amics i... Què volies? Venir a parlar amb el Roc. Algun dia podries venir a parlar amb mi, no? Tu te'n vas ara, no? Et quedava millor el blau de pijama. Vinga, explica'm-ho. Tinc un company d'habitació. I vols que sigui un pulsera vermella? No, no es quedarà tant. Però crec que el seu pare li ha donat una pallissa. Però t'ho ha dit ell? No. Ell diu que ha caigut per les escales. Home, potser ha caigut per les escales, Toni. I jo sóc tonto. Què vols fer? Vinga, campió, que tens unes hores de permís. Aprofita-les. Toni, he de marxar, tio. No pots. Els pulseres hem d'intervenir. Intervenir en què? Hem de descobrir si el seu pare li pega. Va, no siguis peliculero. A més, no és cosa nostra. Cada minut compta si vols marxar. Que ja vaig un moment. Veus com he de parlar amb el Roc? Roc, em sembla que tinc un company d'habitació que el seu pare li ha donat una pallissa. Què hi podem fer, Roc? Sempre tens tan bones idees, Roc. Vinga, xaval, cuida't. Adéu. Estàs bé? És estrany, torno a trepitjar el carrer. On vols anar? A menjar unes bones costilles amb molta salsa barbacoa. De veritat? Sí. El pare vindrà. No pot, Ignasi. Està treballant. La raó principal per la qual hem permès que l'Ignasi marxés unes hores és perquè pensem... Volia que estiguéssim a soles per dir-me? El Roc porta molt de temps en coma. I creiem que seria convenient traslladar-lo. Traslladar-lo per què? És a l'àrea de pediatria. I aquest llit, de vegades, el necessitem. Estaria més tranquil en una altra ala de l'hospital. Amb altra gent en coma? Estaria més ben cuidat. Però al Roc li agrada estar aquí amb els seus amics. Senyora Massaguer, el Roc està en coma. I la propera vegada que vingui serà per dir-me que l'hem de desconnectar, oi? Tinc cap alternativa? Vull dir, m'ho està preguntant o m'ho està comunicant?
D'aquí 3 mesos, per llei, podem canviar-lo de lloc. Ah, canviar-lo de lloc. És un sofà, és una decoració. Ja sap el que vull dir. Ja. I fins d'aquí 3 mesos? Bé, es pot quedar aquí. Però ens agradaria que veiés les altres instal·lacions. No el volem portar a un lloc pitjor, sinó a un lloc millor on podria estar molt més ben atès. Cregui'm, fins i tot el Roc també ho voldria. El problema és que no li podem preguntar. No sé... Ara anava a fer una actuació pel nen nou de la 133. Si vol, després podem anar a veure les instal·lacions. No. Millor anem-hi ara. Ara no podria fer riure ningú. De vegades, m'encantaria poder cridar el que sento. De vegades, m'encantaria poder parlar amb la meva mare. De vegades em sento sol. Aquí m'hem deixat fet pols. He de marxar. Ens veiem després. Això té molt bona pinta. Després et portaran a rehabilitació i podràs començar a bellugar el monyó. De veritat? Sí, ja pots començar. Fins després. Ja ho ha acabat la quimio? Que ràpid avui. I el lleó, el portaran més tard? L'he deixat allà. A la quimio? Sí. Per què? No podia aguantar més. Pots anar-hi per mi? Però cadascú ha d'acompanyar-lo un dia. Ho van prometre, són normes dels polseres. No puc estar-m'hi més allà. Però per què? Pots fer-ho o no? I has d'anar tu, Cristina. Vés amb ell, sisplau, que no vull que estigui sol. Si m'expliques per què, ja aniré. Que no puc explicar-t'ho, vés-hi. Cristina! Cristina! Mira, Cristina. No es trobava bé. Em sembla que li he fet fàstic. No crec que sigui això. S'està acabant. Sí, així m'agrada. Ajuda'ls a posar-me pitjor, va. Com ho portes? Malament, tio. Em sembla que cada cop que em fan aquí m'ho vaig a pitjor. Espero que a mi no me n'hagin de posar més. Bé, això mai se sap. Encara que jo també ho espero, eh. Alguna novetat per la planta? A l'Ignasi el deixen marxar tot el dia. Pobre cabró. S'esperava tot el cap de setmana. Sóc un crac endivinant aquestes coses. Ho ets. Si vols ja per marxar, eh? Avui no tocava venir tu. Tranqui, tinc unes hores. Després tindré el meu primer dia de recuperació. I aniràs sol? Sí, per què? Perquè costa el primer cop que et veus al Muñó. I avui l'hauràs de veure per collons, eh? Ho superaré. Juguem alguna cosa? D'acord. Jo vomito i tu m'escoltes com ho faig. No m'estranya que la Cristina marxés.
amb aquests jocs macabres que proposes. I a què cony vol jugar ara, tio? Saps a què jugàvem amb la meva mare quan em donàvem amb quimio? A què? A on m'agradaria ser. I com es juga, això? Es tracta d'imaginar-te on t'agradaria ser en comptes d'aquí. Hòstia, això no té sentit. Jo sóc aquí. És xulo, de veritat. A més, és com si realment anessis a aquells llocs. Ja ho veuràs, prova-ho. Hòstia, però m'agradaria estar a tants llocs. Aquesta és la part divertida. Ja ho tinc, Jordi. Ara imagina-t'ho. Xulo, el joc. Sí, sí. I molt sorprenent. Per què no jugo una altra vegada? Les vegades que vulguis. Però ara penso jo un lloc per anar. No sé, vol dir amb la Cristina, eh? Per què ho dius? Sí, perquè sé que t'agrada. A tu t'agrada. A tu. A tu. A tu. A tu. A tu. A tu. Els dos! Els dos us agrada. Però calleu ja. On m'agradaria ser és amb la Cristina. Què t'he dit? Estic mirant com menja, només això. M'agrada. Jo també miraré com menja. Vinga, Cristina, ànims. Estàs bé? Semblen tristos. Està molt ben cuidat.
desperten? Alguns. Vols anar a parlar amb ells? No, no. Només els volia veure. Ignasi, d'aquí a poc tornaràs a estar amb ells. Ja, ja ho sé. M'ajudis a descobrir una cosa. Quina? Saber si un pare li pega al seu fill. Què? La Roca ha tingut una bona idea. Què vols fer? Deixarem un walkie a la meva habitació i tu estaràs en una altra. Així ho descobrirem. Toni, això és una cosa que hauria de fer. Ja ho sé. L'Ignasi m'ha dit que no és cosa nostra. Però és el meu company d'habitació. L'haig d'ajudar. Està bé. Però serà difícil que confessi. Ho aconseguiré. Va. Com ho fem? Posarem un walkie aquí i tu te n'emportes un altre. I l'endolles a la gravadora del mòbil per guardar-ho. I no seria més fàcil que ho gravéssim directament amb el mòbil? Se n'adonaria. Sembla un tio molt llest. No confessarà, Toni. No sé per què penses que sí. A més, és una cosa en la que no ens hi hauríem de ficar. El meu pare em pagava. Com? Quan era petit, hi havia moltes coses que no entenia. I encara no les entenc. I el meu pare em pagava. No grans cops, sinó cops petits al cap. El meu avi va ser l'únic que em va creure. No, no ho sabia. Fa mal quan et pega una persona que t'estimes. Ja, però potser no li peguen al teu company d'habitació. Potser és veritat que ha caigut per les escales. Saps què deia jo quan em preguntaven què m'havia passat? Què? Que havia caigut per les escales. Saps? El millor per amagar-lo és que estigui en un lloc ben a la vista. Bona idea. He de marxar. Seguim després amb l'operació. On vas? Has de marxar? Sí, però he trucat algú més perquè vingui i em substitueixi. Això sí que és sincronia, tu. Tot bé? Sí. Adéu. Adéu. Sort a rehabilitació. Gràcies. Hola, Toni. Dues horetes més i ja hauran acabat de matxacar-me. Alguna novetat per casa? De tot.
L'Ignasi ha marxat tot el dia fora. El Roc el van traslladar. M'han posat un company nou d'habitació que el peguen. I la Cristina s'ha menjat tot el que tenia al plat. Què? De debò? Sí. Hòstia. No hi ha res com marxar unes horetes de casa perquè hi passi de tot. O sigui, que tens nou company d'habitació? Sí. Només per un dia, però mola. I el peguen? Crec que sí. Però ho descobriré. Tinc un pla. Et trobes fatal? Fatal és poc. Què et passa? Que hauria de pixar. I? Pixar? Jo no miro. És que no aconsegueixo mai pixar mentre em fan la quimio. De debò? T'ajudo? Com? El meu avi, quan era petit, sempre em deia que si notava el fred del terra segur que et sortia. Això no funcionarà, tio. Per què no ho proves? Bé, almenys tinc un pou per provar-ho, no? Res. Espera. No falla mai. El soroll i el fre del peu. Ets un crac. Estàs bé? Sí, però és estrany. Abans hi havia una cama i ara munyó. Vaig a buscar el teu metge perquè t'ho miri. És el primer cop que el veus? Sí. Complicat, oi? Molt. Tens ganes de plorar? T'ha enviat el lleó, oi? Sí. On ets, Toni? El teu company d'habitació està a punt de marxar amb el seu pare. Canvi. Estic a la sala de la quimio amb el lleó. Canvi. Està a punt de marxar. Canvi. Lleó, què faig? Ves, ves, ves. Arribo d'aquí 5 minuts. Canvi. No sé si arribaràs a temps. Canvi. Escolti. Vostè li pega al seu fill? Perdona, nena? És una pregunta molt senzilla. Vostè li pega al seu fill? No. Et pega? Òscar, et pega? No. No tens gana? No gaire.
No hi ha cap nen. Tots són al col·legi, Ignasi. No sé si hauria d'haver sortit de l'hospital. Per què ho dius, això? No ho sé. Estic com descol·locat. On vols anar després de dinar? A casa. A la meva habitació. Hi haurà el pare. Encara està treballant. Caic, a poc a poc me'n vaig. La física em captiva i la gravetat m'inclina als teus peus. Caic, al mateix temps desfaig els nusos que regiren aquest fràgil equilibri meu. Res no dura gaire, em moc, no sóc d'enlloc d'aquest país d'aire. Mai tornaré a viure mai amb el pes que arrossega la mentida, la rutina, el trist engany. Sense final jo caig, el món sencer s'estimba contra els vidres dels meus dies. Caig, m'enfonso dins l'aigua, el corrent em porta a prop del meu país d'aire. L'impuls d'un instant dibuixa el meu salt, travessa els espais en blanc. Arribes, te'n vas, la vida es desfà, invisible en el mar dels anys. L'impuls d'un instant dibuixo el meu cant, travesso els espais en blanc. La vida es desfà, arribes, te'n vas, invisible en el mar dels anys. Ho sento. Has marxat, hòstia. No sabia com reaccionar. Fa temps que no veig ningú vomitar com jo. És estrany quan ho veus en una altra persona. És molt més fàcil quan ho fas tu sola en el lavabo. I tu per què vomites? Perquè em sento millor. Ara tens millor treure i menjar? Quan vaig començar a fer l'escola, vaig començar a primar-me. La gent em tractava més bé. Em deien que estava millor, em feien sentir bé. Cada vegada que vomitava, em sentia millor. Les polseres no necessitem que vomitis. Però jo sí. Ho sento. Saps què? Avui el Toni m'ha ensenyat a pixar. És una de les coses més fotudes aquí. Tens ganes i no pots, és una merda. Jo mai m'hagués atrevit a demanar-li. Però a vegades has de demanar ajuda. En l'hospital i en l'enfermetat estem sols. Però el fet d'ajudar-nos entre nosaltres ens fa sentir-nos més forts per lluitar i seguir endavant. Mira, el nen que surt al carrer. Hola. Hola. Què tal t'ha anat? És estrany. Sí, sempre és estrany quan surts d'aquí. Saps què? Us he portat coses de casa. Gràcies, tio. Ja, tot. Com vols? Els polseres vam néixer per ser un grup.
I ser un grup vol dir pensar en els altres. Després l'agafem. I vosaltres? Què tal el dia? Estrany. Estrany. Sí, estrany. Doncs el meu, també. Molt estrany. Què vols? He d'ajudar el Roc. Dins aquest igló, ja que has fet fora. Tan descongelat, tanta longitud, tan ple de finals, tan privat de tu. Són els papers per canviar Roc de lloc? Com ho saps? Ho sé tot. M'ho explica el Roc. Com? Em parla. Com que et parla? Em parla. I avui m'ha dit que no vol anar a aquest lloc. Això no és veritat. Ara mateix m'està dient que em cregui. Ho sento, però no et puc creure. Saps que és un rotllo, això, que quan ets petit no et cregui ningú? Escolta... No em cregui, si no vol. Però ell no vol anar-se'n. M'ho ha dit. I vol que ho sàpiga. Merche. Com saps el meu nom? Al final d'aquell dia tan llarg, ens havien demostrat a nosaltres mateixos que, estant junts, estaríem més a prop de poder-nos en sortir. Sempre hi ha menjar totes les converses, menjar totes hores. Estic farta! Hola. És broma, no? Quants en tens? 70? 80? No, 90. Té Alzheimer. Una mica de sol és via, tio. Flipats! Fora de la pista. Per què no feu un partit entre vosaltres? Et necessitem. Jo, tal com estic ara, no podria ficar ni mitja cistella. T'agrada pintar? Se m'ha ocorregut una altra cosa per pintar. Per la Cristina. L'Olga es menjarà tot el que jo no em mengi. T'he pintat això. Si vols, hi pots donar l'Olga. Cap allà, vale? I aquí. Vull que m'acompanyis a pesar-me. Com? És una mica com la vostra quimio. M'agradaria que vinguessis amb mi.